La màquina de tallar pa ha salvat el pa moreno. Hay gente ya muy mayor que se acostumbra a cortarlo ellos en casa, de la costumbre que tienen porque no quieren que se los cortes tú, pero toda la mayoría de gente quiere que sea cortado. El pa moreno guanya la lliga del pa segons el Grammy. El moreno m'agrada més. Sí, eh? Sí. I de fet, es ven 3 vegades més que el blanc. Cada ciutadà consumeix 27 quilos de pa l'any i no tot és mallorquí perquè la competència dels pans ràpids ultraprocessats i ultradisponibles és ferotge. Perquè és un sector, evidentment, bombardejat per la indústria, per supermercats. Per amortir el cop i fomentar el consum de pa tradicional, avui s'ha presentat la nova web Pa d'Aquí, amb 286 forns de les illes. Los requisitos, no sé si los tengo que recordar, son 3, el tener obrador propio, el tener 70% de productos de elaboración propia y el que haya por lo menos 2 de las variedades locales. Com el panet d'oli, les galletes fortes d'Eivissa o el pa simplement. Pa m'agrada massa. Pa blanc, normalment. Normalment és pa integral. Compramos unas barras en el Mercadona. Sobre todo el de leña. Això del pa va a guts i demà en el marc dels actes de la Setmana del Pa se'n degustarà de mallorquí en el Mercat de l'Olivar de Ciutat.